Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui no farem cap ressenya ni parlarem d'un llibre en específic. El que m'agradaria és reflexionar, si més no, sobre un parell de temes que ja s'han tractat molt en el món de Instagram, YouTube, etc. Sobre la manera que tenim de consumir llibres i de veure la literatura a dia d'avui. Com us dic, molta gent ja n'ha parlat, però m'agradaria bàsicament posar una mica de la meva part i contribuir a aquest debat, també que compartiu les vostres impressions sobre aquesta qüestió perquè és un tema candent que està per tot arreu en la comunitat de lectors i lectores. Em sembla que sobretot hi ha molts booktubers que diuen que s'han aconseguit llegir 100 llibres a l'any o fins i tot encara que siga només 50 a l'any, una mitjana d'un llibre a la setmana, que ja és força, I com motiven la gent a seguir una sèrie d'estratègies, no?, per assolir un objectiu de lectura que és gairebé impossible per al lector mitjà. Però què implica llegir 100 llibres a l'any i quina necessitat hi ha de llegir com més millor? La quantitat és més important que la qualitat o que el gaudi i el propi gust per la lectura, que és una mica com presumir del que has llegit i dir, mira, sóc millor perquè he llegit aquest llibre o aquest altre llibre o perquè he llegit més que tu. I està molt bé posar-nos objectius, clar, jo també en tinc, No vull dir que s'ha de marcar un límit perquè sí, o sigui, a cadascú el que fas el que vulga, no seré jo el que diga el que s'ha de fer. Això sí, ens hem de preguntar fins a quin punt llegim més i ens hi posem i ens hi esforcem per arribar a un objectiu concret que ens hem fixat. Per quines raons ho fem? Són objectius personals perquè el que vols és desenvolupar els teus hàbits lectors o és només perquè t'han venut aquesta idea, no?, de com més millor, i només vols consumir i consumir sense realment reflexionar sobre el que lliges ni tampoc gaudir-ne, no?, que és, en el meu punt de vista, el més important, perquè tens aquesta angoixa, no?, aquesta necessitat malsana de ser cada vegada més ràpid i més ràpid i més ràpid. I clar, t'hi poses i no sempre és fàcil estar al 100% i concentrar-te. De vegades has de deixar el llibre i reprendre'l un parell de dies després, perquè tots tenim períodes en què estem més ocupats, que estem fins al coll de coses i que ens fa peresa o que no en tenim ganes, no? I no passa res. Hi ha mesos en què no agafe ni un llibre perquè tinc un bloqueig lector que et cagues. Després hi ha mesos que m'hi pose i llis 4 o 5 llibres d'una tirada perquè tinc més temps i m'avellis. Per exemple, ara a l'agost que he tingut vacances. Que això ja són figues d'un altre paner, Si llegis molt de seguit perquè en tens ganes i t'acabes el llibre ràpid perquè t'enganxes a la història i t'hi endinses, doncs no passa res. Un altre tema que està relacionat és que hi ha molta gent que entre aquestes estratègies per a llegir més o més diuen que en lloc de llegir-me el llibre en format físic, doncs el que fas és escoltar l'audiollibre, no?, perquè te'l poses a velocitat 2,0 o 1,5 i, clar, és molt més ràpid i ja hi tornem. El mateix tema d'acabar com més prompte millor. I la meva pregunta és, de veritat pots seguir el ritme del llibre, la trama? No sé, és que em sembla un poc difícil. I sí que és veritat que hi ha audiollibres en què els autors o les actrius de doblatge lligen molt espai i si no ho poses més ràpid és que es fa molt pesat i molt avorrit. De fet, fins fa un any més o menys mai havia provat de llegir un audiollibre o d'escoltar-lo. Hi ha gent que diu que escoltar un audiollibre no és llegir de veritat, no? Però per a mi sí que és una manera de llegir, o sigui, els audiollibres ja fa dècades i dècades que existissin d'alguna manera. Abans de la televisió ja teníem les radionovel·les i la gent en gaudia igualment, o sigui, és una altra manera d'apropar-nos a la lectura i és igual de vàlid. Si ja ho fas només perquè el que vols és consumir més ràpid i és una altra cosa, però la veu dels actors i de les actrius de vegades aporta un valor afegit, al meu parer. Aquest to de veu, la cadència que donen i pot fer que connectes més amb la història i amb els personatges. A molta gent amb els audiollibres li costa concentrar-se perquè, clar, no has de clavar els ulls tota l'estona en la pàgina, no has d'esforçar-te tan conscientment. Però també és veritat que quan estàs una mica cansat després de treballar i que no t'avellis gens, escoltar la versió audiollibre t'ho posa més fàcil, Quan tens una sobrecàrrega cognitiva, però tot i així t'agradaria seguir amb la novel·la. I de vegades a mi també m'ajuda la veu de l'actor o de l'actriu a imaginar-me millor els personatges i les escenes i el context situacional. O sigui, no hi ha res de roïn en els audiollibres i no et fa ni millor ni pitjor lector. De fet, hi ha molta gent a la qual no li agrada llegir i s'introdueix al món de la lectura a poc gràcies als audiollibres i després també ha passat més a llegir en format físic o en altres formats. És molt important l'impacte que pot tindre aquest format en els costums i els hàbits de lectura de la gent. Un altre tema de què volia parlar és la mateixa pregunta de fa molt de temps, de sempre. Hi ha lectors que es posen una mica exquisits, Si llegir còmics, manga, etc. es considera llegir de veritat. Evidentment no és com una novel·la, no té la mateixa quantitat de text, hi ha el suport visual,
però per a mi sí que és llegir, o sigui, és com els audiollibres. Hi ha gent a qui no li agrada llegir llibres de tota la vida, una novel·la, però que gaudeixen com un nano amb els còmics, amb els manga, per exemple, i els engolixen, o sigui, és que un darrere de l'altre. I no per aquesta angoixa consumista, sinó perquè li encanta. També hi ha qui ha entrat al món de la lectura a través dels còmics i després s'ha posat també amb les novel·les, per exemple. També hi ha el tema de si certs llibres, autors o gèneres literaris són literatura de veritat, alta literatura, no? Aquesta qüestió el que respondria és que té igual el que pensa la gent. Has de llegir el que t'agrada, que no és un clàssic, no passa res. Que no t'has llegit aquest llibre que està tan de moda, del qual parla tothom, no t'has de sentir malament. No importa si llegis llibres per a joves o per a xiquets si encara eres adult. O sigui, si ja eres adult. Si t'agrada la novel·la romàntica o si només lliges de policia aquesta. Si mai has agafat una obra de Jane Austen o mai t'has llegit un poemari de Lorca, doncs no passa res. De gustos no hi ha res escrit. Perquè això també ho he vist i ho he viscut una mica personalment, encara que amb el meu canal de YouTube no tinc cap intenció de fer-ho professionalment. Ho faig el millor que puc, però dins de les meves limitacions de temps i les ganes, perquè de vegades és que és difícil trobar-ne per a fer un vídeo com aquest, per exemple, i preparar-te els guions, les transcripcions, els subtítols, intentar que siguin el més professionals possibles, etc. Que és que quan estàs ficat en el món de BookTube o Bookstagram, doncs et fiques una mica més en les tendències i intentes posar-te reptes i seguir el que fa aquest booktuber o aquell influencer. I de vegades et poses una pressió a sobre que és massa per a la carabassa, o sigui, per aquesta necessitat de publicar un vídeo a la setmana, de llegir a un ritme constant per a tindre contingut, i mira, sí, perquè a mi el canal és una manera de motivar-me a llegir més de seguit, però sense passar-me. De vegades sí que he sentit aquesta pressió de consumir més, d'acabar aquest llibre o aquell altre aquesta setmana, perquè clar, és que fa 3 setmanes que no publique res. Però és que tampoc passa res, cadascú ha d'anar al seu ritme. La meva principal motivació quan vaig obrir el canal, que ni tan sols tenia la intenció que fora públic al principi, era fer una mena d'àlbum de fotos, no? Però amb vídeos per a mi, perquè volia tindre les ressenyes dels llibres que havia llegit, per a fer una ullada de tant en tant, i va molt bé també per a recordar les lectures anteriors, sobretot si estàs llegint una saga. També una mica per a obligar-me a reflexionar i tindre una mica més d'estructura a l'hora de llegir per a poder llegir en totes les llengües que conec de manera més equilibrada. Aquest era el principal objectiu, o sigui, motivar-me a llegir en totes les llengües i a més era una manera de practicar-les, perquè clar, a banda de llegir, amb la qual cosa practiques la comprensió escrita, escric els guions dels vídeos i així practico l'expressió escrita, no només la comprensió, i després també la fonètica, no? Perquè el que és la pronúncia i la prosòdia és un repte per a mi, sobretot no només cultural, sinó també lingüístic. Bàsicament el canal era una excusa per a això principalment, i per això pujo vídeos en diferents llengües, que sé que pot ser per això el canal és una mica nínxol, no? Que és un poti-poti de llengües i de vídeos sobre diferents temes, i potser per això no arriba tanta gent, però tant me fa, és un projecte personal més que res, és el que estic fent i el que seguiré fent amb tota la il·lusió i ganes que puga tindre en cada moment. I això ens passa a tothom, no? És que de vegades una novel·la no t'entra, que passa un mes i no has llegit res, que no t'ha vist gens, que no has fet cap vídeo o cap post per a Insta i no passa res. O sigui, hem de fer fora aquest consumisme i foragitar aquesta pressió de llegir un llibre, un gènere específic o un autor perquè ho fa tothom, perquè quedaràs millor o perquè et faràs l'interessant. El canal m'ha ajudat una mica per aquest costat, no? D'aquesta banda, a provar coses noves i llegir obres que normalment ni pensaria llegir, però que em venia de gust. Ho proves perquè vols i si en tens ganes, doncs fes-ho, no? Per què no? O sigui, si et naix del cor, endavant. Però si no vols o a meitat de llibre dius és que no puc més, no aguanta, aquest llibre no és per a mi, doncs no passa res, gira full i fes una altra cosa, sense aquesta ànsia consumista, no? Aquesta és, diguem-ne, la conclusió a què he arribat i les reflexions que volia compartir en el vídeo. No sé què en penseu del tema, però m'agradaria que també compartiu el vostre punt de vista en els comentaris si voleu. I si també us ha passat això de sentir-vos pressionats per aquest assumpte o de seguir un ritme impossible en aquesta voràgine, aquest huracà de consum sense límits i constant. Això és tot per ara, espero que us hagi agradat el vídeo, que és una mica diferent del que acostumo a fer, i que us hagi ajudat una mica a pensar sobre aquest tema d'actualitat. Espero també que ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.